Rex teniu com una corda molt seguida de metodologies diferents, saps? I per tant s'encadenen, no? Al final una mateixa línia de persones, doncs, que heu treballat juntes i us coneixeu. Si t'ho trobes és perquè és com entre cometes, a toca. Júlia, en el teu cas. Jo també portava com a Neus bastant de temps dins de tècnica en equips de filles i va arribar un moment que l'última tècnica va plegar i també m'hi vaig trobar una mica, vam venir a buscar i clar, vull dir, no era res que ja no havia fet fins ara, doncs simplement era doncs, posar al davant i seguir una mica. I la veritat és que també seguia bastant de metodologia que portàvem endarrere, llavors va ser fàcil seguir. I així m'hi vaig trobar. Jo també portava uns quants anys ja a la tècnica, havia ja de, amb 16 o 17 anys ja vist d'embarcar, ja anava un cop de mà, ja vaig entrar a l'equip de pinyes i res, bueno, vaig anar fent l'equip de pinyes durant uns anys i després, crec, sí, després hi havia d'haver un canvi de cap de colla i llavors em van preguntar si volia ser el cap de colla i l'últim any del cap de colla que hi havia jo em vaig posar a fer el cap de colla i llavors ja va ser com una mica anar agafant la dinàmica, anar veient coses i... Una de les excuses que fan servir moltes colles per no tenir dones al capdavant o en càrrecs de responsabilitat és que no tenen prou bagatge, no hi ha prou experiència ni prou currículum. En el vostre cas, creieu que és cert, que no? Jo crec que el bagatge hi és, però el que passa que no acabem de fer, no s'ha acabat de fer el pas, no? Suposo, al final jo, per exemple, en un equip de pinyes hi havia moltes noies. Moltes noies que eren igualment de vàlides i que podrien haver fet el pas, també. Però, bueno, per no ser quines noms, doncs... Però sí, sí. Clar, és que jo vinc d'una cosa que és una mica diferent en aquest sentit. Jo ho vaig tenir molt fàcil, perquè jo tenia una predecessora. Llavors, no m'ho he trobat mai. I veníem d'una tècnica, quan... És la Iruna, la coneixeu? Però a la tècnica, a la Iruna, hi havia pràcticament tot dones. Llavors, teníem cap de pinyes dona, tenia cap de porres dona, llavors amb el rec és una cosa que està una mica més normalitzada i és una mica més fàcil aquest pas perquè, sobretot de cares a la colla, si un cop ja hi ha hagut com la primera, doncs el camí és... Clar, no. Jo crec que la imatge és d'home, sí. Exacte. La imatge ve d'home. Realment abans de proposar-me hi havia hagut noms de nois. Clar. Però havien dit que no, i llavors d'alguna manera va ser com una proposta i dius que sí i t'hi poses. Però jo crec que fins que no hi ha aquest pas que dius de dir hi ha una primera dona, les dones de la colla no acaben de veure també que elles hi poden ser també. No sabem què passa. Per tant, creieu que és necessari que hi hagi una pionera perquè es faci el canvi o a vegades fins i tot havent una pionera encara seguim tenint una mirada masclista? Jo crec que a la colla, per exemple, la meva, tot i haver-hi una persona, no ho sé, hi ha hagut la quarta presidenta i a les pinyes, fa molts anys hi va haver una dona. No n'hi ha hagut més, però per dins de l'equip de pinyes han passat dones que jo crec que haguessin sigut molt capaces de fer-ho, però no sé, necessiten potser no, aquest reforç de... Pots fer el pas. Tens el mateix bagatge i la mateixa capacitat. Sí. Jo crec que sí, que hi hagi... Però jo vaig veure, vaig fa anys, però m'he fet una xerra d'aquí sobre el 3 de 9 i vaig pensar, però si ella ho pot fer, doncs ho pot fer, saps? Ara parlarem d'això de les xerrades perquè realment és com les colles ens presentem al món i diem molt de nosaltres i aquí convidem a casa nostra perquè creiem que són experts en parlar de certa matèria, val? He fet un recull d'imatges de moltes colles, alguns sortireu retratats, ja ho veureu, però al final és una reflexió una mica de tot això. Seguim una mica amb el tema aquest, perquè anem més en concret al tema de la tècnica. Això es diu la tècnica, jo crec que hem assumit bé que les dones ens podem encarregar de la canalla, que podem fins i tot ser presidentes, no? Que és una vessant més social, però quan parlem sobretot de càrrecs tècnics, caps de colla, caps de pinyes, caps de tronc, no? Segurament aquests tres eixos, la cosa canvia. Aquí sí que hi ha un percentatge, per molt que aquí tinguem casos excepcionals, hi ha un percentatge molt baix en la majoria de colles. Creieu que per feminitzar les estructures dels castells, no? De fet, moltes posicions estan ocupades generalment per homes, terços, segons, segons de castells de nou,
home està al darrere, que de fet la posició ja ho diu tot, laterals. A les primeres imatges, quan parlem d'aquestes posicions, són masculines. La meva pregunta és, creieu que perquè això canviï hi ha d'haver una dona al capdavant que faci aquest canvi? Que, si vols, jo puc explicar la meva posició. Jo encara faig una posició més estranya. Ui, ara no, perquè ja estic lesionada, perquè jo feia de baix. Llavors, no tinc companyes de pis, no és l'habitual, però és veritat que jo vaig... Ja hi havia hagut una mare que feia molt, hi havia hagut una noia, també de baix, i feia castells de vuit. Quan jo ho vaig començar a provar, de seguida em van... La de vegades, ja sabeu com va, la necessitat, faltava algú, tens la mida i prova i doncs mira, t'has mort, eh? I llavors, si pots anar a treballar, a vegades és una casualitat. Però en canvi, jo també vaig ser d'una colla universitària on jo feia castell, a la mare que es deixava castells de vuit, hi havia un cap de colla de joriguers que no cal que posi nom, em va dir, a mi va dir, tu estàs segura que pots fer això? A mi m'han dit això. Llavors, la pregunta és, cal una dona, no sé si dones o bé que ja s'hagi fet, però sí, és molt més fàcil. És molt més fàcil que sigui una dona. Tu com a dona has introduït, creus, algun canvi? És a dir, has trencat algun tabú que diguis, estic convençuda que aquesta posició, si jo no hi hagués apostat, difícilment s'hagués transformat de gènere. Clar, jo com a tècnica no, però de jo poder fer això, jo com a Neus, ja nosaltres hem provat molta gent més, doncs, a baix, a Blas, a Castells. És com si tu ho has pogut fer, llavors instaures. I jo ja m'he trobat aquesta feina feta. Jo sóc la segona que t'acolla seguida. Llavors, jo crec que era una feina que ja es venia fent. Jo crec que la nostra colla és més complicat perquè, vulguis o no, hi ha molt bagatge d'homes al davant i llavors te mira malament si intentes... I llavors, la nostra idea era, si tens les dues persones, un home o una dona, que poden fer, per exemple, primer lateral, si tenen les nostres capacitats, intentàvem decantar-nos sempre cap a la dona. Però clar, llavors, ja rebies queixes, ja rebies de, ostres, que potser era només psicològic i al final tenia les mateixes capacitats, però bueno, l'acceptació era diferent si apostaves per la dona. Tot sé que tampoc tenim masses dones altes per poder fer jo. No, però la veritat, m'hagués agradat poder doncs, un primer dau o unes segones mans. Dins la colla doncs, no hem pogut tenir, però sí que hem intentat apostar per primeres laterals. Però bueno, no és tan acceptat, però potser no tenim el bagatge que teniu bandos. Nosaltres també teníem molta més gent. Nosaltres, al final, el 3 de 9, teníem el primer cordó de la soca i hi havia dones, però perquè ho podíem aguantar i no tenies moltes més alternatives. Llavors, és més fàcil. En una colla, jo crec, com la teva, on ja tens una alternativa i tres més, és com sembla que estiguis afavorint perquè és una dona i no perquè tingui les mateixes capacitats que les tres. És que és com que s'ha de justificar la dona en segons quines posicions. Nosaltres, en baixos, ho hem viscut. També he fet com molt el procés que les dones poden fer, que al principi tot eren homes. I quan jo vaig a la casa, justament, la persona que hi havia gestionat tot el ritme baixos era una dona. I ella mateixa també havia de lluitar amb els homes baixos, no? Bueno, aquesta gestió de que jo soc l'home, però ella és la dona i a tot i perfectament com ho has de fer. Heu notat, doncs, la sensació de que encara mentalment tenim aquest límit físic a nivell de dones? És a dir, creieu que hi ha un límit físic real per les dones o és un límit físic que ens han obligat a tenir aquesta idea? Jo crec que és més la idea que no el físic, perquè al final hem comprovat l'altre dia mateix enguany una noia va per un pilar de 5. Vull dir, al final, cosa que potser fa 3 o 4 anys no ho poguéssim haver vist a la nostra colla. Llavors jo crec, no ho sé, depèn del cas també, però té bastanta part de psicològic. No es veu tan capaç. Sí, és més exterior que no pas una persona. O sigui, jo crec que en el fons quan tu estàs al català no t'adona persones, no? O sigui, no si és home o dona, sinó persona, actituds i actituds. Exacte. I en base a això una gestió més. I tu dona ens hem trobat el típic armari, no? 2x2, oh sí, serà un gran segon, el poses allà i no té, no? No, bueno, passa. I això, en els castells, que no és el físic, sinó... Jo no podria fer el mateix que una persona que és
el doble que jo, però els castells són tècnica, també. I cap, ja ho sabem, el cap hi fa molt, llavors. Si sumes totes les aptituds, el físic és una d'elles. Evidentment, si una noia que feia 50 quilos volgués per a un pilar de 5, no podria, però tampoc podria posar... Exacte, per a 50 quilos. És això. Estem d'acord, doncs, en que quan hi ha dones al capdavant, la mirada és més feminista, generalment. Però com es poden feminitzar les tècniques, no? Perquè què és l'altre? Perquè ens omplim molt la boca, però després agafem qualsevol web de qualsevol colla, després fem l'exercici, si voleu, mirem la tècnica de la colla i veiem que el 80% dels que proposen la tècnica d'una colla són homes. Com ho podem fer? A nosaltres ens ha passat de casualitat una mica, eh? Però és veritat que jo crec que s'anirà fent. És un procés que ha començat. Més difícil... Depèn de la colla. No m'agrada gens el concepte, eh? Però a la zona tradicional és més difícil. És veritat, és veritat. I crec que fa un any, gràcies a les colles universitàries, a un home jove, poder menys... Ara hi entrarem. Entre comentes prejudicis. Com que ja ho has fet en un altre lloc, et dona aquest... És allò de l'actitudinis, no? Una mica, és a dir, necessites haver tingut, no?, una mica de càrrec perquè... Sí, o poder, per tu mateix, eh? Si ja ho vaig poder fer, poder sóc apte, no? Com ho podem fer? Per familiaritzar la tècnica. No, us llanço una sèrie de preguntes, de fet, feu-les i les responem entre tots, però a quina hora són les reunions de tècnica i junta? A les vostres colles. A quina hora és l'assaig adult de les colles? A quina hora... Això és el que veníem dient, que en general va molt relacionat a una del jove com a dona i va agafar un gran cara. Els que teniu famílies a les colles, que tots formen part, la dona s'ha quedat embarassada, qui ha deixat de venir a la colla? Vull dir, ens esteu responent una mica les preguntes que fan segurament que les colles pateixin la falta de feminització en moltes posicions, que al final és una cosa que, no oblidem, depèn de les colles, perquè totes aquestes decisions depèn de les colles. Aquí va una altra de les preguntes. Els castells estan concebuts per homes? I ara, jo, clar, és molt diferent, suposo, com no, jo he vist assajos de la vella, que assajen les dues de la matinada, i penso... Jo no ho faria, segur, eh? I no hi ha història. Castellers era tan castellà fent les dues... Jo crec que, bueno, nosaltres hem acostat al ritme més ràpid i dono les gràcies a que podem acabar a les 12, 12 i mitja. Bueno, però bueno... Nosaltres acabem a les 11 i mitja, i més... Però és una feina darrere, al final. Ara, després del Covid, eren les 12, no? L'hora de 12 eren les 12. Però en temporades normals, que no hi ha hagut Covid ni res, i la una, les dues, perfectament. Doncs bueno, nosaltres, per exemple, hi havia una persona darrere. Ostres, però saps que tal dona ha de marxar amb els nens? O, vull dir, ja tenies aquesta concepció al darrere i llavors, doncs, al final, és l'horari que teníem i que fèiem el mateix, però bueno, havíem de buscar com gestionar perquè pogués tothom estar a l'assaig. Per què creieu que no es canvien aquestes coses? És a dir, a Castells tenim la frase històrica de s'ha fet així tota la vida, no? Per què cap colla s'ha atrevit a canviar l'horari de Castells? Algunes una mica, no? Però, en general, les colles tendim a assajar els divendres a la nit. No sé si ens hem parat de pensar en si això realment era el millor per tothom. El Covid ha anat molt bé per això, eh? Jo, sí? Sí, perquè com que al principi de, no sé si us ha passat, al principi de tornar a fer, la gent no podia fer assajos llars perquè es morien a mig camí, amb la mascareta, no? Llavors hem decidit fer assajos més curts i eficients per adaptar-ho. Llavors, que la gent també s'acostuma a uns horaris nous, no?, que la canalla, i es senta un presentat.
tothom li vingui de gust estar a les dues de la nit assajant. Hi ha gent que treballa els dissabtes, hi ha gent que... I al final vols fer el millor per la colla. Però és molt difícil fer un canvi així, perquè has de ser... No? Has d'estar... Has de com... satisfer les necessitats del màxim de gent de la colla. Però el màxim de gent de la colla és molta gent, al final. Bueno, perquè d'alguna manera comença a arribar sempre amb la idea que els divendres, no? El, no viu amb els divendres anys i els divendres que els divendres i que aquests canvis costen molt. Però tu pots assajar igual el divendres, però... però més reduït, més adaptat. Bueno, jo penso que el procés de Covid ha dificultat això, però no assajés abans. Sí, nosaltres podríem acabar a les 10. A les 10! Ara, evidentment, quan t'has de curar, has d'allargar aquest horari, però segurament és més conciliable. Però quantes colles durant el Covid han fet xerrades de horaris, no? Això que fèiem online perquè no podíem fer masses coses, no? Hi ha hagut moltes xerrades, moltes reflexions de colles, però en realitat quantes coses han modificat les colles? No ho sé, us pregunto aquí. Vosaltres heu canviat els horaris, algú, arran del Covid? Xic sí. Nosaltres que ja el nostre horari ja era bastant d'hora, vull dir, crec que és un dels espais més d'hora, perquè comencem a les 7 i llavors a les 8 comença per generals i llavors dimarts és 9:30, 10 i divendres 10, 10:30, vull dir que... I sí, però ara són, bueno, una mica com el que has comentat tu, si això era la base, evidentment doncs abans va haver d'important, doncs fas més proves, o sigui, ara una mica més, has de repetir aquesta prova més últimament, etc. Però ara amb el Covid també, però és conscient, anem per feina i això. Les colles universitàries, creieu que han obert una escletxa per les dones? Al començament la colla, per exemple, parlo de Tarragona. Diguem també que la jove Tarragona no és de les que ha promocionat les colles universitàries. Vull dir, jo reconec que dins la colla era molt reticent, però mica en mica, ara per exemple, que Pinyasca ja ara ve de colla universitària. Vull dir, mica en mica s'han anat fent veu perquè al final és això, vull dir, el que dèiem abans, han tingut càrrecs allà, llavors han pogut, no, com utilitzar-ho a la colla convencional. Jo crec que en això hem fet una mica de pas i vull creure que la colla també passarà, que aniran obrint una mica horitzons també per totes les noies que sé que en colles universitàries fan coses, poder-ho implementar a, en aquest cas a la jove. Però és complicat. Neus, part de... És a dir, tu dius nosaltres, però part de tot el que us ha passat s'alliga indiscutiblement amb el que els hi ha passat als xuriguers. Sí, sí, bueno, és que clar, jo estic fent sempre evident. No estava en la teva, fem salts. Però a part, quan tu estàs en una zona on els castells no són... És que jo no suporto la paraula no tradicional, però aquí ens entenem, aquí al nord, això dels castells s'entén d'una manera diferent. Llavors, si tu necessites fidelitzar la gent, que ho provi, que t'interessa que hi hagi altres colles, a part de tu, perquè la tradició s'implanti a la gent. Llavors, i les colles universitàries ens han ajudat molt. Xuriguers està molt lligat amb arrels. I molts xuriguers no són arrels, són altres colles d'aquí. Però tant és important perquè forma molta gent. No només gent amb càrrecs, sinó també posicions que poder, és molt més fàcil si arriba algú de xuriguers que allà hi ha fet no sé què. Ja està, saps? Ja ho pots provar. A vegades és molt difícil trobar gent nova en un assaig com els que tenim muntats. Ja ho sabeu, no és tan fàcil com... A vegades et falta una peça i penses, oh, quina mida, doncs perfecte, provem. Però si tu ja ho saps, llavors jo crec que en el nostre cas ens ha ajudat i al principi, no et pensis, també al principi de tot hi havia una reticència molt gran. Estem parlant de fa... Sí, sí. Fa anys, eh? Fa 20 anys ja existia. Però en el cas de Marrec sí que ajuda perquè tant la Iruna com jo, com molta altra gent que va estar al Cap de Forres, tota aquesta gent, ja n'hi han tingut càrrecs a xuriguers. Nosaltres no ho hem viscut gaire, o sigui, no tinc, no sé si és per gaire, però no hem tingut gaire gent universitària. Sí que ara estem començant a tenir alguna gent que ha començat a anar a la colla universitària i comença a venir a esperar que això ho hem viscut gaire.
I sé que és veritat que la colla, bueno, és una mica això, una mica més de reticència. No? Sí. Per què? Sí, no, si no, sí, sí, no, és perquè hi ha moltes colles que tenen aquesta sensació i, de fet, jo crec que el debat gran és la dualitat de camises, no? El fet d'estimar-se dos camises, no? I fan així que sí amb el cap, no? És un dels debats que al final es qüestiona del món universitari o que tu puguis estar assumint un risc amb una colla no convencional i després en la teva convencional amb això et pugui passar factura, no? És això, vull dir, jo, molts companys que sé que ara ja han acabat de la colla estan anant a Cadaqués, per exemple, que és la colla que està lligada a Tarragona. Vull dir, al final... Ai, sí, per això, i per això, vull dir... Però... Sí, sí, per això hi ha la resistència aquesta, perquè sabem què passa. Però al final estan sumant assajos. Sí, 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 sí. Jo estic al final has de fer com un xip i... Però no passa de la colla encara, aquest canvi del xip. Sí, sí. Bé, vaig a fer una enquesta aquí ràpida. Però colles universitàries que aixequin la mà? Però. I reticents a colles universitàries? és de més al sud, és de més al sud. Sí, que no, perquè n'hi ha molts que venen a la pregunta i jo sempre tenen molts Bueno, clar, jo crec que si vius l'experiència, no? Al final, si vius l'experiència, crec que és pràcticament obligatori pensar diferent. Perquè, ets conscient del que t'aporta haver anat a una altra colla, perquè veus una altra realitat, i dos, que... Ah, sí, també s'ha donat moltes coses, que això és veritat, eh? Jo descobreixo, tu fas tot... Jo veig que és un cas raro, jo vaig començar l'hora als dos llocs, llavors... Però descobreixo que tota la vida la manera que es fa les pinyes d'una manera molt concreta i descobreixo que els pilars es porten crosses, perquè és un impacte, com que els pilars porten crosses? Mai de la vida, aquí no se n'hi ha posat mai, llavors, bueno, pots sumar, agafar o el que t'agradi o el que no, i que és enriquidor final. Tu no vas ser castellera universitària? Sí, ho vaig ser. I per això soc reticent. Ah, no? M'explica l'experiència. Sí, clar, no, vull dir... Pataquer és una època. Pataquer és l'època del... Bueno, ara està bé. Sí, però al començament no. Fa uns anys. Exacte, la Gemma... Sí, sí, no, exacte. Us expliquem el cas perquè, de fet, jo crec que és bastant simptomàtic del que va passar. Jo, de fet, era cap de colla dels xicots quan va passar això. Jo havia sigut cap de colla on anem... Vull dir, d'una colla universitària i, per tant, no tenia masses problemes. A replegar, sí. I no tenia masses problemes, però justament havíem d'estrenar el 3 de 8 aquell cap de setmana, vam fer una actuació, un 3 de 6, una mica molt poca pinya, i la Gemma, que pujava 15 del 3 de 8 nostre dels xicots, va caure a terra directa i es va trencar la mandíbula. Clar, en aquell moment jo reconec que vaig posar en qüestió les colles universitàries, perquè jo pensava, ostres, el nostre gran objectiu ens l'han fotut en l'aire, perquè l'havíem d'estrenar aquell cap de setmana, aquell cap de setmana fer un canvi un divendres d'una posició així era molt difícil, aquell cap de setmana no el vam poder estrenar, però en un moment que dius, ostres, però també és veritat, exacte, que hi ha tantes altres coses que... La temporada d'esquí quan comença també és com patir per el futbol, anava a dir esquí futbol. Com si té, anés per morir. La canalla i el futbol, doncs aquí és... La canalla era com... Bueno, nosaltres hem tingut molta sort, mai no s'ha fet mai mal fent castells, però les gimnats del futbol... Ai, de tu, colles universitàries, relació? No. Zero. I tens enveja? T'hagués agradat formar part d'una colla universitària? No ho sé. No ho sé. És que també he viscut els castells molt a l'Esparraguera sempre i no sé si m'hagués sentit com vas portar una altra camisa. No ho sé, potser sí. Si ho hagués provat, potser ara tindria una altra idea. No, és ben un vell, no? Perquè tots s'han mostrat molt favorables. Val la pena ser d'una colla universitària? Sí, sí, clar. Jo, és que ara estàvem parlant, jo per exemple no soc de cap colla universitària, però entre, o sigui, Xurigués, l'Esquimbo, i no formar-ne part,
I crec que com a Reca, la unió que hi ha hagut entre Marrecs i Xuriguers, crec que ha ajudat molt en dues colles. I molta gent de càrrec de Xuriguers ha posat per Reca de Marrecs i al revés. I jo que no he sigut de colla universitària, si hagués estudiat a Girona segurament doncs, poder ho hagués fet, no? Al final, i trobo que la paper universitària ha ajudat no només en canvis en funcionament de colles i dinàmiques de colla, i també una mica el protagonisme que poden tenir, com deia també la xerrada, no? El protagonisme de les dones a les juntes tècniques i directives, i també moltes sinergies amb persones, amb gent més jove, amb gent més gran, a vegades també costa una mica trencar aquest vincle i crec que els colles mentals han pogut ajudar molt a fer això. Jo, bueno, o sigui, jo vaig ser de Ganàpies, i bueno, jo és que és una experiència que recomano al 100%. De fet, ara el meu germà petit porta des dels 12 anys que li vaig dir, Joan, tu quan siguis gran aniràs a Ganàpies. I aquest any ha entrat a Ganàpies i està com superorgullós de ser Ganàpies, però... jo, és que és una experiència que jo la vaig jugar al 100%, i jo he sigut sempre 100% de la jove de Barcelona i ningú em traurà la mort que tinc per aquesta camisa, i haver portat la camisa de Ganàpies és que no m'ha restat per res l'amor a la jove ni la passió pels castells. L'amor no es divideix. No, exacte, és com el que diuen les... Jo no tinc fill, però ho diuen les mares, no, perquè un segon fill no es divideix, perquè es multiplica, no? Pues una mica el mateix, vull dir, i de fet nosaltres a la jove, al contrari, som com superpro colles universitàries, en el sentit de... Sempre quan ja comencen a arribar a segon de batxillerat, els adolescents així, i on estudiaràs? Ai, a quina uni has entrat? I s'ha de fer una àpia? Ah, no, s'ha de reprovar. Va, en fi, què? Ah, que aniràs a no sé on. Vull dir, és com una conversa que dones per fer, o sigui, jo donem per fer quan la gent comença a entrar a la universitat de, i a quina colla aniràs? I portaràs gent, això és un altre tema de... I quan vagis, mira qui no té colla i portes, no? Però al final, nosaltres a la tècnica també, per exemple, ara ens interessa dels joves que tenim a colles universitàries de ostres, aquest està fent el 4 de 7 a Ganàpies, hosti, pues guai, mira, havíem de fer nosaltres també el 4 i ha fet més prop, o sigui, ha pujat més cop sobre la pinya aquesta setmana, saps? Mira, oye, això que ho diem també nosaltres, no? Llavors jo crec que, un, l'amor no es divideix, dos, t'aporta hores i formació i, bueno, jo crec que és super recomanable. I coneixes la gent d'altres colles, que crec que això és super enriquidor. Sí. Sí, gent d'altres, o sigui, altres mètodes, feies que coneixes altres mètodes, però parlant amb gent d'altres colles coneixes altres coses també, doncs crec que és super enriquidor. Molt bé, vinga. Sí, mira, com anem de temps? 12 o 15 hores s'ha d'acabar? Dos quarts. Va, fico les imatges, vaig a fer aquí el canvi, que mentre... Què em passa quan comencem a fer coses de xerrades, debats, tot això, eh? Cal replantejar la dinàmica d'actuacions en les grans diades? Pregunta't, vosaltres podeu tenir una opinió sobre això? Creieu que ho podríeu parlar? Sí. Vale. Qui va parlar? Toni Bach, Jordi Bertran, Ricard Rufecas, jo no sé. Hi ha alguna dona? No. Castells, cultura o esport? Cultura, sempre. Perfecte. Creieu que en tindríeu una opinió sobre això? Cultura o esport? Artur Montcal, Miquel Ferrer, Marc Freixa, Marçal Agut. A
em posen unes quantes i ara ho comentem, eh? Però és perquè us en feu una idea de, del que fem les colles. Psicologia social i evolutiva en una colla castellera. Dius, ostres, tema més social, no? Segur que trobem més dones. Bueno, pues una. Dani Milà, Lourdes Quintero... Ah, no, dos, no? Mary Way, sí, Miquel Torregrossa i presenta el Faust. Sí. Bueno, dos, eh? Però ja ho diem, tema social, no? Ja sembla que ho sigui. És que si un cap de canalla, això... Ja, sí. No? És un tema del que podríeu parlar. Vale, ho deixo fins aquí. Per què creieu que passa això a les colles? No? Per què quan es munten xerrades, especialment tècniques, només pensem en noms d'homes? La gran majoria de colles, quan penses en això, presidents o caps de colla, que et ve el cap, perquè no n'hi ha hagut. Jo crec que a més és un problema de que fora del teu àmbit, vull dir, jo puc tenir tot el respecte de la colla i conèixer això, però llavors un cop tu surts com en aquest àmbit i has de fer un àmbit més general, deixes de instintivament deixes de pensar i penses en un públic objectiu. Aquest públic objectiu el penses masculí, quan és una cosa tècnica. Només cal anar a les jornades de prevenció de lesions, eh? I organitzar el coordinador i hem anat tots i tu vas als tallers de canalla i no hi ha noies i és raro que hi hagi un noi, això és veritat. Jo he fet un curs a un taller del 3 de 10, un parell d'anys, i jo sola parlant del doms. Exacte. I les mirades de fixer, sí, és el que està igual. O vas a un taller de quadre, un quadre, com que estigui un taller de quadre quatres, i allà, homes, no hi havia ni una dona. I les mirades quines són? Les mirades que rebeu? Quan vosaltres sou les que esteu oferint. La capacitat no de parlar per d'allò, que potser no tens el suficient coneixement o per fer el que estàs fent, per parlar de qui trobo esport. Què m'has de dir? Jo ho he viscut això presentant-me com a cap de colla. I la joventut, el que has de fer. No jo, que jo no soc jo com una de però... Jo no em cal entrar a la joventut. Pugeu el volum. Hem de parlar més. Entrar a la joventut i ser dona, jo el primer després de l'assemblea vaig dir, i tu què has de fer aquí? Jo vaig anar al quadre del castell, posar-te allà al mig i quadre del castell, amb els quatre homes baixos, te senties a dir de tot. No, no, nena, que jo això ho faig, això ho faig sempre. No, obre. Vull dir, sentir-te dir això. Però bé, sí, sí. Però ja, aquí... Estava a l'acabament, aquesta primària passada. Sí. I tu què vas dir? Exacte. I com es reverteix això? Seguir aquí en allà i tornar, no, t'has d'obrir. Vull dir, al final, t'hi has de plantar. Que potser no aconsegueix. Que potser no aconsegueix res les primeres setmanes. És no de caure, no? Sí, és com que per ser dones de lluitar molt més perquè creguin que pots tenir aquest d'hora. Exacte. O si és més... Sí, això et té que va a la merda. No canvia. Tinc aquí un altre baix. No, però sí que és veritat, el que jo també ho comparteixo, que quan estàs en càrrec de lideratge, la feina que fas, has de ser com que la gent... Si no t'ha dit 25 vegades una opinió diferent, o que ho has fet bé o no ho has fet bé, has de fer això, vull dir, és com que tothom té de donar la seva opinió perquè, perquè segurament ets dona i pot ser que potser no t'ho has pensat prou, no? Que segurament jo ho he vist amb aquests anys d'experiència, no? Que a mi la meva colla no m'ha passat, però de colla de fora sí, no? De preparar una diada i que ve i tal, i bueno, això potser l'altra vegada, al client anterior, no li havies dit mai segur aquesta opinió, però a mi sí que m'ho diu, perquè això no, també soc jove i soc dona. I ho he vist més amb altres colles, que s'hi ha passat alguna vegada, i és com això, no? Que has de revalidar constantment la feina que fas. Quan ja portes 3 anys, després ja no em diu res, però el primer any l'has de lluitar i suar moltíssim. La teva opinió és que està validada per algú de la tècnica home, és millor que si tu no ets sola. I qui et qüestiona més? La pròpia colla o la gent de l'exterior, creieu? Quan una dona està al capdavant d'una colla, qui creieu que qüestiona més? La gent exterior o la pròpia colla? La pròpia colla. Era dir que la gent exterior.
exterior. Sí, tenim molta sort. Ho reconec. Però és veritat que quan això pot ser passat, que jo ja venia d'un bagatge, jo estava en una posició com... Entre cometes, que moltes cometes, t'has guanyat com el respecte perquè fas una cosa... I jo he fet una altra cosa. No, i jo feia una cosa que feien homes. Yeah. I això és com, per què jo meu? Perquè si jo ara no hagués fet això abans, la meva opinió no seria tan vàlida, saps? És com complicat. Us deia la Mònica, al final, jo no sóc una persona que tingui un mal caràcter, que a vegades, si estàs al capdavant has de ser com molt sèria, no has de ser contundent, has de ser més borde perquè et facin cas. Jo no he necessitat això. O sí. Sí. No, al final són estratègies, no? Jo vull dir, al final havies de canviar el xip un cop entraves allà. I s'enfadava la gent, sí. Però bueno, al final... Que jo crec que tinc molta sort, però sóc conscient. Jo t'ho encara al contrari, tu t'encara molt més de parlar, de gestionar-ho, com oferir molts espais de parlar, de tenir aquests moments així. Suposo també la colla que tens. No pots justificar-te, eh? Però tenir aquest espai de parlar amb la gent, de si té algun dubte, d'oferir aquest espai perquè la gent vagi confiant en tu. I creieu que el vostre lideratge és diferent? És a dir, creieu que heu pel fet d'estar dona, tingut un lideratge diferent al que havien tingut els homes fins al moment? Jo crec que sí que és diferent, eh? I això nosaltres ho hem parlat molt, ho hem parlat molt amb la Mònica, que clar, som dos. I és... hi ha una norma en general, després hi ha excepcions, eh? Però la manera que tens, això que tu dius, de parlar, explicar les coses, comunicar, és una cosa que és un lideratge que s'associa a la dona perquè intentes sempre explicar-ho o fer-ho d'una manera més comunicativa i no tan impositiva. A més, per necessitat, d'alguna manera, no? Que ho has d'explicar. Sí. No ho sé, per mi potser seria més fàcil. Sí, per mi és més fàcil això que fer quatre crits, també. De parlar, sí. Però també és una necessitat perquè la gent t'escolti. Llavors, no poder fora del món casteller, no? De fer altres coses que et trobes en aquest... I és veritat que si tu t'imposes i així, a vegades sí que aconsegueixes un respecte més immediat. Però a la llarga, si tu fas el lideratge com tu el voldries fer... No sé. Veiem més imatges. Forres, qui pot parlar de Forres, no? Doncs de Marc Fabré, el Joan Font, el Jaume Galofré, el Jordi Morés, Marc Cordera, Aleix Massana, Jordi Bustos, Lluís Sola. Imagineu-vos la quantitat de noms, eh? Per parlar de Forres. Bueno, vull confiar que això és de fa molt de temps. N'hi ha de tot tipus, eh? N'hi ha de fa temps i de recents, eh? Vull dir que sí, és veritat, n'hi ha de molt de temps i d'això. I evidentment, per sort, potser hi ha coses que han canviat, però, bueno... Ojo, aquí la quantitat de noms i cap dona. Júlia, podries haver parlat de Forres, eh? Hi ha de Forres que no només hi ha noies a l'equip de Pinyes que s'han fet un parell de Forres. Com a joves, segur que en les altres coses. No, el contra sud, aquesta és de no fa massa. Uf, no? Bueno, no, aquesta no, una altra és de més recent. Perdó. Aquí, per parlar del nom contra sud, que no li agrada gens a la Neus, ja ho sabeu. No hi vam anar. Toni Bach, Carles Feiner, Roger Peiró, Xavi Flix, Lluís Feliu. No. Això no hi ha el nord de veritat. Això el nord és catalògic. No s'imaginen. Bé, això és el simposi casteller de Valls. Ah, perdó. El simposi casteller de Valls. Aquí es parlava sobre els castells nets, aquell debat sobre els castells nets, els castells amb folre, quins han de valdre més. Aquí les noies presents teniu una opinió sobre això? Sí, oi? Aquí només el podríem tenir homes. Vinga, 25 anys de gama extra, que és de David Mirell, Josep Galofré, Pep Ribas, també. Creieu, aquí hi ha un altre debat de fons que no sé si també el sentiu o que a vegades també es qüestiona, és que has d'haver viscut i fet les coses per poder tenir una opinió, no?
És a dir, has d'haver fet de primer lateral de manilles per poder tenir una opinió sobre les manilles. Això és cert o no? Jo tinc molta opinió sobre la canalla. La meva vida he fet de dos en genet de pujador, eh? És del que més sé. Jo m'he pujat en la vida. I això és un poc de I t'ho ha qüestionat, el fet de... no? I tant. Hem de parlar més alt, si vols. Ai, perdó. Ricotti sempre... Pugeu el... Júlia, en el teu cas. Jo en el cas sí que he fet molt del que feia, però clar, al final, vull dir, no he posat a troncs i bé que tenia la meva opinió. I parlàvem de canalla i tenia la meva opinió, també, òbviament, perquè al final estàs a tots els assajos i fas, bueno, la teva feina. Sí, sí. Aquesta és la que em sembla que és de fa moltet. El fet casteller a les Terres de l'Ebre. Héctor... Ho veuré millor aquí, eh? Héctor Monteverde, de les Joves de Valls, Enric Rovira, jove xiquets de Tarragona, Héctor Soler, dels xiquets de Vilaseca, Rubén Gaón, dels castellers de... No, sotspresident, el Rubén, el que estava per aquí no fa massa, el Josep Ropals. Bueno, també el mateix, no? Al final, això és de fa molt poc, eh? Mireu, 2021. Berga, castells on no hi ha tradició. Xavi, bueno, passo ara ràpid, eh? Castellers de Barcelona, també per parlar de colles castelleres sense castells. L'Ot, el David Porta, l'Alexia Soler, aquesta és la noia, però Carles Maronya i Demo Soler. Vinga, va, l'última, la deixo aquí. Per parlar de colles en una ciutat on hi ha tantes. Pues això, Carles, Cels, Galofré, David Lobo, Oscar Montserrat, Manel Trias, l'únic moderava d'Inés Soler, però en general també homes. I ja l'última, que aquesta és de fa dos dies, eh? La més recent de totes. Lideratge. Per parlar de lideratge, Manel Urbano, Borja, Jordi Moreno, Oriol Ciurana. Dones? Zero. Vale. Vinga, fins aquí. Què hem de fer les colles amb això? Creieu que som prou autocrítics? No? Perquè és molt fàcil dir... no ho sé, és molt fàcil dir no hi ha dones, el hashtag, no? Que a vegades per Twitter on són les dones, però quan les pròpies colles tenim el poder, no fem les coses. No hi ha dones, però muntes una candidatura i l'única dona és una cap de canalla, l'última candidatura. Quan vens d'una dona cap de pinyes, havent-hi noies dins de cap de pinyes, crec jo que tenim que passar la pell. Nosaltres mateixos no ens tirem pedres a sobre. Què, en el vostre cas? No, vull dir, ara és el moment d'autorrefar-nos mateixos, no? De dir què hem fet tan malament, no? Jo mateix ara parlo de xicots, eh? Nosaltres hi va haver un moment que érem cap de colla i president dones, des de llavors tot ha tornat a ser masculí, tant cap de colla com president. Què ha passat? Tan malament hem plantat la llavor perquè això no continuï? No hi ha dones que puguin ocupar aquest càrrec? Què ens passa, no? Torna a tirar. O sigui, aconsegueixes algú, però torna enrere una altra vegada. Com que no serveixi de res, no? El que hem intentat fer, no sé, és la sensació que dona, que al final, plantant-te l'assaig, que tot el que gestiona l'assaig són homes. A part de presidència sí que es veu que dones n'hem tingut moltes, però la part de tècnica costa molt més. Sí, em referia a tècnica, eh? Ara sí, sí, sí. Clar, al final, presidència o secretaris són dones. Vosaltres sé que sou l'excepció, eh? Una mica. Però, un moment, els marrecs que compliu, heu fet aniversari o fa poquet? Sí. 25, eh? A veure, amb 25 anys jo he tingut dues dones cap de colla, eh? Vull dir que... No, tampoc. Vull dir que no, que sembla ara, perquè les dues últimes legislatures són dones, tot l'altre no compti, vull dir que... Però sí que és veritat, Andrea, per favor, que també el cap de colla anterior a la Iruna, que era l'Arà, era una persona en aquest sentit molt poc, tenia molts pocs prejudicis, i ja en Sergi, que és qui ho he viscut abans, i des de...
posicions que tradicionalment mai s'havien ocupat per homes, aquí ja s'havien començat a canviar. Per el que et deia, no una qüestió de voler destacar el feminista, era una qüestió de necessitat. Però com que no tenies aquest prejudici, doncs no passa res, si tu ets vàlid per fer això, ho faràs. Si tu mires els bolres de la Rex, són super femenins. Contraforts, les crossis, absolutament totes són dones, hi havia laterals, hi ha molta presència de dones. I això ja era una cosa que s'havia fet. Llavors, és més fàcil. Pot ser que el que vingui darrere meu sigui un home, de fet, ho serà. Però la tècnica tindrà molta presència de dones. Però ja hi ha hagut aquesta llavor i és més fàcil continuar. Jo crec que, i perquè no és tan fàcil trobar gent que s'hi posi al cap de la... Això ho sabem. No és el cas que tu dius, hi ha una gent vàlida. Què es podia presentar al final? Quan algú llavors presenta la seva candidatura, doncs es compra cap a casa seva i torna a haver-hi un nucli molt, molt masculí. És el problema. Jo crec que hi ha un moment que has de prendre consciència, no? De dir que la tècnica és vista al capdavant i és representació de la colla, no? I jo recordo moments, algú de l'equip de pinyes que havia de plegar perquè marxava i em sembla, bueno, no sé com va anar, que vam dir, és que ja d'entrar una dona, no? O sigui, també hi ha d'haver representació femenina a l'equip de pinyes. I jo crec que és prendre aquesta consciència des de la mateixa tècnica, que som la cara que estem davant de la colla i que també es marca el camí. Vinga, obriré ara. Però, teniu preguntes o voleu dir sobre això? Sí. Jo crec que, bueno, dues coses. Primer, crec que les noies, bueno, totes heu dit que heu arribat als càrrecs pel bagatge que teníeu abans. Jo crec que a nosaltres se'ns exigeix un currículum. Has de demostrar un currículum, aquí amb tots els càrrecs que has ocupat i tots els anys de tècnica que les tres, ha sigut el primer que heu dit, que a un home, vull dir, potser està un any de tècnica pinyes i l'any següent és cap la colla, oi, aquí... Sí. Bueno, però és molt... Però jo crec que el currículum que se'ls exigeix amb ells és molt menor, o sigui, crec que nosaltres hem de demostrar un currículum que amb ells no se'ls exigeix tant, no? I després l'altra cosa és que, una mica relacionada amb el currículum de... En qui penso per posar, per dir alguna cosa, la tècnica, és que crec que va tot com res, en qui penso posar la tècnica fines? El primer que penso de posar alguna cosa de la tècnica fines és algú que estigui fent de primeres o de lateral. Qui està ocupant la posició de primeres o de lateral? Home, aleshores tots ens acaben d'entrar en la tècnica de pinyes. Per què? Les posicions més visibles de la pinya, les estan visibles entre cometes, perquè vull dir, les posicions que ocupen dones són igual de visibles, però passa que, bueno... Crec que va tot relacionat, no? O sigui, les pinyes estan més masculinitzades, les posicions que toquen el castell estan més masculinitzades. Quan penses en algú per entrar a la tècnica, penses abans en homes, perquè són els que estan ocupant aquestes posicions, i llavors quan tens... Vull dir, crec que comença com des de baix, des de pues, posar una dona de baix, tenir dones de primer lateral, de primeres, de, bueno, i de totes les posicions, no? Sí, bueno, jo anava a dir que, com hem dit abans, la Rexit Fliegues hem bastat de la mà, i la llavor aquesta de tenir més càrrecs femenins, això digués. O sigui, des que ha començat, o sigui, ja, ara fem 24 anys, hem tingut 1, 2, 3, 4, 5, crec, cap de colles, dones, i ara fa com 3 anys que és dona, i cada vegada la tècnica és cap grup de dones. Ara actualment només hi ha dos homes a la tècnica, i la junta igual, per la junta 1, 2 o 3, o no sé com serà ara mateix, però que és guai perquè està arrelant fins i tot molt, o sigui, estem com a tot arreu, ara, les dones. I potser també està relacionat amb això que deia ella, que, clar, quan penses qui estarà a troncs l'any que ve, o a pinyes, no sé què, penses en algú que estigui fent aquella posició. I clar, ara, el que ens ha passat és que des que a tècnica hi ha més dones, també hi ha més dones a troncs, més dones a pinyes, i ara, el següent, penses, ostres, aquesta dona, doncs, ens sap molt de troncs, ens sap molt d'això, doncs, pot estar tècnica. I tot ha anat així, i crec que amb això tenim sort. Esteu d'acord amb la idea que es planta una llavor que en general es fa créixer, perquè si no és que potser no s'ha plantat, Júlia, en el vostre cas, eh? Vull dir, no que no s'hagi plantat, sinó que no ha fet arrels, no? Al final potser es planten, però no fa arrels. Al final no s'han cregut, no? La sensació és que no s'han cregut. Però s'ha dit que la Júlia era molt vàlida perquè era la Júlia. Que això és una altra cosa. No ho sé, sí, no sé què ha pogut passar, exacte. Sí, hi ha bastants... Ella havia aixecat, digues. En fet, el que estem parlant, penso que ja que parlem de fer autocrítica una mica,
Jo crec que, bueno, la societat en general, ja no parlo de Castells, sinó la societat, a les dones no ens ha ensenyat a ser lliures. Ni a nosaltres davant dels focus. Ja des de petits, te'n vas a comprar reis, les joguines de les nenes, ara s'estabilin una mica, és igual. Encara hi ha un passadís rosa, immens, en el qual hi ha joguines per presumir i per curar. Els bebès, les barbies, les mil coses, que Barbie diu pot ser el que vulguis, sempre que siguis veterinària, perruquera, vaig estar mirant l'altre dia, vull dir, oficis de posar-te bonica, de cuidar els bebès, de... Si és el que vulguis, però dins del teu nom. Llavors, ja des de petita, a nosaltres no ens estan dient pensa't a l'aventura, sigues un He-Man, un cotxe de carreres, un superheroi, un... Vull dir, ja estem construïdes des de baix amb por a ser, a posar-te al davant. De fet, ho veus a les colles. Hi ha molta gent, moltes persones, homes i dones, que poden ser molt vàlids i molt invàlids per moltes coses. Jo he vist caps de colla, homes en general, perquè, bueno, perquè hi ha més, que tu dius, és igual, saps? O sigui, però ningú no s'hi discuteix. Però si entra una dona que no tingui una capacitat superlativa, ja si la tens, ja seràs criticada, però encara no la tens, amb un home, doncs, bueno, ja passarà la temporada i ja el que ve ja entrarà un altre. És més fàcil criticar una dona que un home. No sé, perdona. Això és com un pesquismus a la cua. Això fa que encara sigui més difícil que tu t'atreveixis a posar-te ja esposada, no? I us vull agrair a les quatre perquè per vosaltres i gràcies a vosaltres hi ha moltes més dones que s'estan mirant a vosaltres. I jo crec que és una tendència que va, que a la vegada, afortunadament, la gent jove jo penso que ara no té tanta reticència a esposar-se com la gent de la vida i la continuïtana, no? Bueno, tu en particular a més, Aina, tu com ets molt mediàtica, tu ets tot el meu castellet. Però també us diré una cosa amb això. Jo estic on estic mediàticament perquè en part sóc una quota. No? És a dir, i sense por us ho dic. És a dir, jo al final estic cobrint una quota que no volia fer ningú. Jo he renunciat en certa manera a fer Castells, que és una cosa que m'encanta, però en part estic allà per cobrir una quota que no hi havia, que és la de dona, i m'han seguit trucant perquè com que no hi ha dones... La quota que pagues. Soc la quota que pago. Exacte. És a dir, no... Sí, no, vull dir que sona malament, però jo en soc conscient d'això i és la realitat que vivim. Ah, al final també és una quota. Una coseta i acabo. Això mateix ho veus als patirassats. Hi ha gent, hi ha dones que per passada o per complexió donarien per ser un primer lateral. És el primer lateral. Tot el teu any fent de primer lateral, una colla és finit. I vol una colla més gran, no m'hi hem deixat. Però he posat el teu, jo era la primera que estava allà, que com ho va esto, preguntant als altres laterals, i com posa les mans, i com ho defensa, si com es recolza, si no està el cum... Les dones sempre que tenim com una mica de reticència, nosaltres mateixes, vull dir, és que som nosaltres mateixes. Hi ha moltíssimes dones que són capaces de fer el que esteu fent vosaltres, però no ho saben, no s'ho creuen i ningú els ha dit mai que és igual de vàlida. Per això dic que la tendència d'ara ni mal perquè potser ens estem passant de frenada perquè la canalla nena està pujant amb una força que posa els nens que es troben d'aquí 20 anys. De bo, de bo. O sigui, ens abandonarem a ells al final, no? Que també s'ha de mesurar això una mica. Jo vull dir que jo vull fer una crida a les dones que sentin capacitades elles per dins, però que no s'atreveixin, que surtin. Que surtin a palestra. No ho faran ni millor, no ho faran ni millor ni pitjor que els altres homes que l'han sigut. I potser millor, perquè estaran molt més segures del que fan abans d'exposar-se. El que estic convençut és que les dones tenen una capacitat immensa. I de vegades nosaltres som mateixes les que ens introduïm sortir a la palestra. Gango, o si ve abraçada, o si ve abraçada. Cisco, no? Que bé, jo, mira, donant importància amb la que hi ha precedents i sobretot normalitzar-ho,
fico un exemple, no amb el paper de la dona, sinó per exemple, jo penso en nens, que és una feina que és molt antiga, té molt de bagatge, i per exemple, per estrepar la tendència que entren caps de colla molt joves, a partir del 2012-2013, és un concepte que va costar molt d'entendre. I molta gent de la colla va ser molt reticent i es qüestionava molt el fet que entressin caps de colla que tinguessin 22-23 anys i fossin qui havien de tirar el carro. Llavors, i en el fet que entrin dones, doncs és una altra cosa que també es qüestionarà. Llavors, jo crec que en PIC es pot plantar aquesta llavor i normalitzar-ho i fer el, això. Vull dir, el dia a dia, quan vas veient que la cosa funciona i que no és una cosa ni dolenta ni bona, vull dir, sinó simplement que és el que hi ha, és el dia a dia, fa que quan venen darrere altres persones que es volen presentar ja no es qüestionin aquestes coses. Llavors, penso en nosaltres, per exemple, que el 2013, sí que el 2012-2013 va haver cap de colla dona, la primera que vam tenir. Jo crec que des de llavors tots hem sigut caps de colla homes i pel fet de ser joves a ningú se li ha qüestionat més, va ser el primer i no ha passat. Jo crec que ara, per exemple, que entressin dones cap de colla, no seria qüestionat dins de la meva colla, com a mínim, internament, exteriorment, no ho sé. Però jo crec que la importància aquesta, de que hi hagi un precedent i de que es normalitzi, sobretot, és vital perquè després no es torni a repetir. A la teva colla teniu una cosa que per mi és terrible i demolidor i s'hauria de suprimir de totes les colles, que no sé si ho teniu a tu, pregunto, consell de savis? No? Enteneu el concepte, eh? Consell de savis. Qui el forma? Ex-presidents. Els homes de tota la vida que al final creuen en un model que és el que s'hauria de transformar. El Consell de Savis és la Junta de Patrimoni, que formen part d'aquesta Junta de Patrimoni excaps de colla i expresidents en actiu, que són castellers encara de la colla. Llavors, simplement el que hi ha és que quan s'han de prendre, quan la Junta actual vol prendre segons quines decisions, es recolzen en aquesta gent, no perquè decideixin aquestos, sinó per saber la seva opinió. Dins d'això, hi formen part dues dones que són l'única presidenta i única cap de colla que hem tingut. Bueno, no, era una reflexió que m'ha vingut ara arrel d'això. I la Mònica tenia també... Rai, dues cosetes. El que dèiem primer, això del mica de l'autocrítica i reflexió, també crec que tot i així, per exemple, nosaltres, com a colla, també hi ha hagut moments, com quan vam haver de fer la presidència de la coordinadora, que el paper era una figura masculina, era una figura femenina, no? I crec que això també ve donat perquè poder hi ha colles com la nostra, poder altres, no? Que també trobes amb que els càrrecs de poder ocupats per dones són els càrrecs ocupats, és que abans ho dèiem, aquests càrrecs de poder, quan hem tingut, o sigui, la Neus com a cap de colla, l'Iruna, jo com a presidenta, o altres figures dones que hem tingut a tècnica, totes han sigut abans caps de canalla, gran part, o han passat per l'equip de canalla, no? Crec que el que passa també una mica és que les figures de poder femení o venen de l'equip de canalla, o sigui, la Neus va ser vocal de canalla i va ser cap de colla, jo vaig ser vocal de canalla i vaig ser presidenta, l'Iruna va ser cap de canalla i va ser cap de colla. Primer passes per cap de canalla, després és cap de colla. I altre poder, hi ha altres dones que no formen part de figures de lideratge com a cap de colla o presidenta o cap de forres o cap de, o altres papers o altres poders, perquè després què passa? Que poder ja són més grans o ja s'han quedat embarassades o tenen altres desitjos, no? Els interessos, i poder la seva edat com que ja ha passat, o si no ha passat però són una parella, segurament ella es quedi més a fora i ell tingui aquest paper de, bueno, doncs, ja seria jo cap de colla, no? I pot passar, i això ha passat, que crec que a moltes colles del món castellà. I poder la reflexió és que poder ens toca començar a tenir aquest paper de lideratge una mica més tard del que poder hauria de ser. I hauríem de poder començar abans. I crec que la reflexió hauria de ser també més general i que espero que nosaltres també, quan aquests papers vagin canviant, ens quedem molt en què, bueno, donem una oportunitat, no?, i seguim amb l'eina que hem anat treballant i evitar tornar a això, no?, perquè altres anys ens tornes a tenir dues figures masculines. Jo som més grans. Jo crec que sou les més grans que tinguin. Ara us faré una última pregunta amb això, però us la faig primer i després... Tu series cap de colla si ara fossis mare? No seria mare.
no l'he provat, però és veritat que jo sí, sí, però per ella, no puc estar a la xerrada, però i sempre, és que estaré, llavors, tu quan assumeixes un rol de lideratge, et toca caps de setmana moltes coses que al final va per davant la colla que altres coses. Llavors, has d'estar disposat a això. Jo crec que si tu ets mare de nens molt petits o nens molt petites, és quasi impossible. Però ara ho comença a ser estar pels homes. Vale, això t'anava a dir. En el cas de la teva parella, seria possible que ell fos cap de colla si tu, si vosaltres com a parella sou? No, jo no tinc carisma. Júlia, tu... Jo vivia, és que no estava pensant, jo vivia al local. M'hi passava les reunions de dilluns amb la tècnica, les 16 dimarts, anaves a escola, anaves a les 16 i vella estava... Sortia de l'escola i anava cap allà. I al cap de setmana el tenies hipotecat. I jo, en aquell moment la teva vida social es redueix a Castells. I la, els meus grups amics són de Castells i de l'equip de Pinyes, que és amb la gent en què passes més hores, llavors. Però és que és inimaginable concebir que hi havia una mica de temps fora de... Et poso una dicotomia. Et quedes embarassada, la jove ha de reestructurar la colla i et diu si vols ser caps de pinyes, però és que a més paral·lelament a la teva parella resulta que no trobes ningú pels nens del Vendrell i li diuen si vols ser cap de colla dels nens del Vendrell. No ho sé, no? Podria passar, això podria passar. Tu què diries? Sí, m'agradaria molt, dir que sí, però no podria. M'agradaria molt, però no podria. Sé que no podria, perquè ja sé les hores que hauria de dedicar i me faria molt de mal no poder dedicar totes les hores que la colla mereix, que jo crec que una cap de pinyes hauria de dedicar a la colla. I com que sé que no podria dedicar aquelles hores, doncs suposo no, que renunciaria a... El... I ell què creus que diria, no? Creieu que seria més fàcil dir que no a ella que a ell? Jo crec, que ella diria que no, perquè això, perquè si la teva parella, sigui o castellera o castellera, poder tindre la mateixa colla. Un, normalment una fa passa enrere i normalment són uns altres. Exacte. És que jo crec que el que deia, que aleshores arribes a dedicar, és impossible, nens petits. Però també estic d'acord que cada vegada els homes, també jo crec que tampoc ho podrien assumir. I espero que això vagi més també. Creieu que quan concebim les colles pensem en aquesta pregunta que acabem de fer? Ui. No, eh? Ni ens passa pel cap. És com el de les hores dels assajos. Potser tampoc se'ns passa pel cap. No? És que, a més, a la majoria dels homes que seran pares d'aquí poc, jo no els veig reflexionant el que acaben de reflexionar elles. Que no seria impossible perquè, clar, com ho faré per atendre els nens a l'hora que... Aquesta reflexió no s'ha de fer tan mal. Crec que la quinta i la generació fa molt, molt fàcil. Jo he de dir que ja t'hi hem trobat, eh? Que hem, sí, muntant, buscant tècniques, com, segurament fa un mes o més passat, hi havia homes que m'han dit que no, pel fill. Fa, però... I també ho diré, a mi, per exemple, a l'anterior assemblea em va dir i què faràs? I has pensat, perquè clar, suposo que com et quedaràs amenaçada, qui et substituirà? Perquè clar, no pots estar molt de temps, és a dir, perdona, un moment. Saps? O sigui, al contrari, també pensava al contrari. Assumint que saps que no podràs. Que tu quedaràs embarassada i que no podràs, per tant, per què estàs assumint aquest càrrec si no podràs anar de colla? Com, bueno, viviré tot, però a mi això m'ho va preguntar a l'assemblea. Sobre el tema de ser mare té una responsabilitat. Jo he sigut en tres etapes, he estat de tècnica de pinyes. Jo en una d'elles, a la primera, em vaig quedar embarassada, o sigui, estant sent, i jo vaig continuar anant, i és que inclús va néixer el meu fill, jo vaig sortir de l'hospital, un dissabte al matí, dissabte a la tarda, estava a l'assaig, jo li he tret un fill de l'hospital, no l'he deixat. I ell mateix, perquè a vegades li he preguntat allò, però tu t'has sentit abandonat? Sempre m'ha dit que no hi havia de no ser. No se'n recorda. És veritat que és una etapa difícil. Jo també ho dic per experiència i jo me'n recordaré tota la vida. Jo vaig anar ensejant la meva filla petita que tenia poc temps
i està fent un 2 de 100 sencer a l'assaig i la meva filla plorant, però com una desconsolada. Jo us ho juro que volia tirar el castell, eh? Us ho prometo que estava allà i pensava, el castell més llarg de la meva vida, eh? Vaig estar a punt de tirar-lo, eh? Mai havia tingut tanta consciència, no? Però sí que hi ha una sensació d'incompatibilitat també d'horaris, al final, no? L'horari escolar és un, la idea és allò, es poses a dormir, no sé què, l'hora que es poses a dormir és l'hora que hauries de l'assaig. Com ho fas? Poses el nen al carret i a l'assaig i al carret també. No, ara ja en plan, sí, això està molt bé, però en plan broma. El meu home sempre, jo li deia, una setmana hi vas tu, una setmana hi vaig jo, no? El que seria nosaltres de colles diferents, una tu, una jo. I em deia, vale, la que em toqui a mi la deixarem uns pares. Ah, no, vull dir que sempre hi ha ells tenen com, poden tenir el pla B, però no, tu després vés-te'n assaig, senta't malament perquè has anat a assaig. Bueno, bueno, però és quan t'has de quadrar com a dona i jo també sóc persona. Sí, sí, sí. Per això dic que tampoc podem dramatitzar tant el tema. Sí que he vist moltes dones que... On és que el nen ha d'anar a dormir? Ara, perdó, el nen al cotxet dorm on sigui. Però una cosa és l'assaig, una altra cosa és que deia ella, altres hores, que acabés de la teva vida normal. Per reunions, el nen al cotxet. No, reunions. Sí, bueno, però quan es comencen a moure ja li pot anar al cotxet. Va, anem a fer, per acabar, l'últim joc. Si haguéssiu de triar una colla de tot el món casteller que abanderaríeu com a feminista, quina diríeu que és? Està claríssim que els xicots de Vilafranca. Molt bé. Vinga, un altre. No, ara està bé. Ara ja és veritat, eh? Vale. Què diríeu? Jo no perquè sigui el xic, perquè crec que el xic sí que ho són. Xics de Granollers. Vale, què més? Ah, els castellers del Riberal. Castellers del Riberal, vinga. Molt pocs prejudicis. Vale. No sabeu cap de colla, no n'hi ha hagut més, tampoc. Ara no hi ha tantes colles com d'altres, però ara ja tens. Vale. Què, algú més? Home, Barcelona. Castellers de Barcelona. El Marrec. Xiclat. Anava a dir el Marrec. No, no, jo m'agradaria que algú no digués la seva. Ah, clar, no, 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 jo crec que és una tradicional, no ens hi quedem. Es va crear, però no sé què t'ha de la versió jo. La meva colla no la costé, les colles de Tarragona d'aigua de la jove. Vaig, tampoc. Vull dir, jo no sé això, la gent tradicional, jo no la considero. Clar, ho sento tots valtros i estaria d'acord amb valtros. He de dir que he agafat un exemple, em sap greu, agafo Barcelona, val? Perquè ja el tenia de captura de pantalla, no tinc internet, però ha sigut una de les que ha sortit, vale? I he anat a Barcelona, he anat a la seva web i he buscat la tècnica. No ho vull d'això, eh? Però és una de les que havia preparat, perquè jo també he de dir que quan penso en colla feminista penso en Castellers de Barcelona, perquè em sembla una colla que bandera moltes coses i que a més ha fet coses molt interessants en matèria de dones i de castells. Per això dic, vaig a la tècnica. Vinga, cap de colla, home, vicepresidència, home, secretari, home, tresorera, dona. Comunicació, comunicació, home, àrea social, home, equitat, home, tècnica, cap de colla, home, troncs, dona. La Cinta té molta feina, és la mateixa, eh? Sí, sí. Vinyes, home, canalla, home. Pilars, no ho sabem, aquí. I gralles i tabacs, home. Clar, és una reflexió general, no? Que al final, per molt que ens pensem que estem fent moltes coses, després passa això. No, vull dir, no d'això, eh? Em sap greu ara, perquè jo també considero a Barcelona una colla feminista en molts aspectes, no? Al contrari, un problema que com considero que s'ha de treballar. Vull dir, que està bé posar. No? Vull dir, és una manera també de fer una autoreflexió en molts aspectes, no? Què podem fer per canviar i feminitzar, sobretot la part tècnica. No, d'equitat. Nosaltres, per exemple, una cosa que vam posar a l'Assemblea i que està als Estatuts és que la Junta de Tècnica ha de ser equitatives. Equitatives, eh? Sí.
per 50-50 per norma. Ho vam incomplir perquè s'havia de provar la tècnica perquè hi havia més dones. Però no, no, una cosa que estava ho vam tenir els estatuts, que bueno, ho vam posar en contra perquè si no havíem de plegar la tècnica perquè hi havia més dones com a, però que una cosa que crec que hem de començar a deixar les colles és que els estatuts de la colla, les juntes directives higièniques han de ser equitatives. I podem fer una cosa que podem començar a treballar per evitar el que dèiem abans, de que no passin aquestes coses. Però condicionar les juntes i les tècniques que siguin equitatives és perillós. No per la igualtat de persones, sinó pel fet que en aquella etapa de la pròpia colla potser no hi ha gent que pugui tirar se endavant per motiu d'equis. I clar, quan estàs muntant un equip amb una cap de colla i l'has de treure d'allà perquè no té els 50-50, doncs potser tampoc és... Sí. A vegades no com 50-50, però és veritat que... Obligar-se a fer l'exercici t'ajuda a buscar altres noms. El problema és que moltes vegades no sé si acabem recorrint els mateixos noms. Sí, sempre. Mira, la Cinta. Les mateixes posicions, també. Clar, jo ara faig una pensa un xina, canalla. Vull dir, no... Et costaria ara mateix pensar en l'altre nom, no? Sí, sí. Quan heu vist la tècnica de Barcelona, heu pensat en la vostra, que dèieu que els xicots, no? Xics... El meu company és molt afusiu, però hi ha molta feina a fer, eh? S'està comptant molt a les dones, des del treballador. Sí, però és molt important que els noms de primera línia també siguin dones. Per molt que diguem l'equip està ple de dones i això és molt fàcil, però qui lideren els equips també han de ser dones, perquè és aquí on crec, no sé si ho penseu igual, es marca la diferència. Jo no la cara davant. Anna, des dels xicots, i t'ho dic així de clar. Vindrem a defensar més els xicots. Ja saps qui són, no? Aquests són els que donen la cara, però manen més les dones que els pares. I per què no donen la cara ells? Sí, llavors es porten els mèrits ells, i això tampoc està bé. Tornarà a haver-hi un dia que hi haurà eleccions i tal dins de la colla, i potser ells decideixen agafar una dona, o tot l'equip d'allò, que siguin dones. Seguint amb el que està dient ell, perquè això passi, ha d'haver-hi dones que estiguin buscant la manera de fer-se un equip perquè es volen presentar com a equip. I això, en 10 anys, encara no ho he vist. Però d'aquí ve importància, complexa, perquè no sé si us heu trobat, però jo no sé com funcionen les nostres colles, però la meva és que és una tècnica molt continuista, amb gent que n'aprèn a la tècnica, i si vol al capdavant, al final, ja hi ha una gent que es va formant, el que passa que la gràcia és que la gent que es va formant, no és que jo un dia em decideixi i m'aixequi i digui avui decidiré fer un equip, això és, doncs, jo crec que allà sí passa, però aquí és una cosa que no... Sí, anava a dir, és que sou molt l'excepció, no sé la resta de colles, però la resta de colles sí que pot passar tranquil·lament, que en sé que en una assemblea es presentin dos equips que s'hagin buscat la vida i que... Clar, per tant, aquest procés sí que es fa, però la gràcia és que la gent que es va formant perquè en un futur pugui liderar, ja no dic el cap de colla, el cap de tot o en els equips, ja penses en variar, llavors pot ser que tinguis un any, que tinguis, no, que dieu, és la llavor i s'ha d'anar treballant. Pot passar que aquest nom queda de xics, deia, clar, però deia un any que qui es vol posar al davant és un home i surt així, però això no vol dir que la llavor se segueixi fent, llavors l'any següent o d'aquí dos, quan s'acabi, torni. La dona, el problema és quan s'acaba aquesta excepció i ja no torna. Aquesta manera més continuïsta t'assegura que al final sempre hi haurà més o menys aquesta presència femenina. Amb això és el que parlava la Mònica de l'equitat o les quotes, o vigilar que això existeixi. Pot passar que no hi sigui, hi haurà anys que no passa res, però l'any següent sí, controlem això. 50-50, que deies, és molt complicat, evidentment, i al final també crec que sempre s'ha de posar al capdavant gent que en tingui ganes i que tingui un projecte molt consolidat i amb la intenció d'arribar als objectius com a colla. Tot i així, crec que hem de fer una reflexió personal que quan muntes el teu equip o pots plantejar algun equip, de no pensar en els quatre noms típics que m'hi ha al cap, sinó de dir, vale, un moment, agafo la llista, hòstia, és que potser només tinc
una noia i la resta són homes. A veure, no pot ser que aquesta colla té molta gent i hi ha igual d'homes que de dones. Fem una reflexió, no? I crec que per això és important que a poc anem fent aquest canvi i anar cultivant aquesta llavor, perquè si no és que sempre estem amb la mateixa roda i hi haurà, doncs, sí, l'equip, la vocal de canalla, hi haurà molta gent de canalla, pinyes, no, sí, és que hi ha un ajudant de pinyes. Sí, bueno, no hi ha més noies a la pinya, quantes coses tenim a les colles? Moltes, no? I, bueno. Vale, doncs, com que estem on time, si ningú té cap pregunta més, donarem per tancada, doncs, aquesta xerrada, debat, tot plegat sobre la tècnica amb ulls de dona. Gràcies, Neus, gràcies, Júlia, gràcies, Aida. Bueno, si també avui aquí hem plantat una llavor i com a mínim, no? Quan pensem en les tècniques de les colles, doncs ens fem una altra reflexió. Alguna cosa haurem avançat. No, tot és com aquí. Sí. Doncs moltes gràcies a tots per fer-ho.